Bona nit. Avui parlarem del parany que pot suposar per a Catalunya l'anomenada Via Basca. Si els socialistes tenen el federalisme com a talismà, com a antídot a la vocació sobiranista i independentista de Catalunya i asseguren que és l'única forma de garantir un encaix de Catalunya dins d'Espanya que tranquil·litzi els catalans, el Partit Popular ha trobat la seva pròpia pedra filosofal de la mà, precisament, d'un el que hauria de ser un aliat de Catalunya del País Basc. És el que ells han anomenat la Via Basca. La va formular l'endecari Urkullu fa uns dies perquè ell, aprofitant les aigües que baixen una mica tèrboles a partir de la qüestió de la reivindicació catalana i aprofitant el fet que els catalans ja han picat bona part de la pedra que tocava, ha fet una proposta, una quarta via. Aquesta no és federal, no és lògicament independentista, tampoc és unionista, és la via confederal. Ara bé, en lloc de trobar-se sorprenentment amb el cop de porta de Mariano Rajoy, que és el que s'han trobat els socialistes quan han parlat de federalisme, el que ha rebut Urkullu ha estat una bona rebuda per part dels conservadors, que creuen que posar en un mateix sac el problema basc i el problema català pot ajudar a diluir les esperances i la legítima reivindicació dels catalans de tenir un estat propi. Ha estat el ministre Margallo, el ministre d'Afers Exteriors i, perquè sembla, darrerament també el ministre d'Afers Catalans, qui s'ha encarregat d'acollir la proposta del lehendakari basc amb els braços oberts. S'ha mostrat partidari de parlar-ne perquè diu que aquesta via permet un diàleg dins de la legalitat que inclou tots els territoris de la nació espanyola. En realitat no ens deixem enganyar, res no ha canviat. El ministre Margallo segueix parlant de territoris quan es refereix a Catalunya i al País Basc i, en canvi, quan parla d'Espanya, parla de nació. Segurament com ell voldria una grande i libre. Més encara, l'aposta de la tercera via de Josep Antoni Duran i Lleida, que és una proposta més aviat confederal que no pas federal si tenim en compte els estatuts del Partit Nacionalista Català, ja s'ha trobat diverses vegades amb cops de porta. Un d'ells, per exemple, prou significatiu, el va donar l'any 2012 Francesc de Carreras, un dels impulsors de Ciudadanos. Ell va escriure a La Vanguardia un article amb un títol prou eloquent, Estado confederal, impossible. Per què impossible? Perquè un estat confederal, a diferència d'un estat federal, vol dir que aquells que es federen tenen sobirania, que aquells que es federen tenen un estat propi. I el que sembla força impossible a hores d'ara és que Espanya reconegui que Catalunya i el País Basc són estats propis, tenen per tant sobirania pròpia que deleguen en aquesta confederació. Tot plegat, doncs, és una trampa per deslegitimar, per fer caure un parany més, per fer caure els catalans i la reivindicació d'un estat propi. Podríem aplicar a Urkullu i també al mateix Margallo aquella frase de l'escriptor italià Carlo Dossi, quan deia que el fals amic és com l'ombra, que ens segueix mentre dura el sol. Bona nit.